Molt bona gent, com estem? Espero que bé, que estigueu animats i amb força. Comencem un nou capítol de la sèrie de Classroom i en aquest vídeo veurem on diantres el professor ens guarda tot el material i totes les tasques que ens mana. Quan dic material em refereixo a vídeos, apunts, enllaços, powers, formularis, tot el que fa falta per poder fer una classe. Doncs així, sense més, comencem. Per aquest vídeo he afegit una classe que estic utilitzant actualment, que és quarta de seminari de matemàtiques. Aquí, si hi entrem, ens trobarem ja d'entrada una pestanya que és la del tauló d'anuncis. Amb el tauló d'anuncis és un dels llocs on podem veure la feina que el professor ens ha anat deixant. Però aquí la feina es veu amb ordre cronològic, de més recent a menys recent. Per exemple, tenim que el 21 de maig, la primera línia de dalt, es va penjar un vídeo. El 19 de maig, es va tornar a penjar un vídeo. El 18 de maig, un altre. El 14 de maig, un altre. I així, si us aneu fixant, aquí em van sortint totes les tasques que s'han fet des que es va iniciar aquest curs. Però, com podeu veure, si jo haig de buscar la feina aquí ens hi podem tornar bojos. D'acord? Per tant, aquest no serà el lloc per mirar on el professor m'ha deixat feina o material. També hi ha dues icones que cal diferenciar bé. La primera, aquesta ens indica que això és un material. Sempre que veieu aquesta icona vol dir material. En canvi, si veieu aquesta, això és una tasca. Aquí és on el professor ens dirà què és el que hem de fer, perquè ens posarà un exercici, alguna activitat, alguna cosa d'aquest estil. D'acord? Per tant, aquestes dues icones les veureu molt. On veurem realment la feina que estem fent? Si anem al treball de classe, aquí el professor s'organitza la classe com vol. Jo, per exemple, he fet un primer apartat on hi ha un enllaç on hi ha els enllaços de les diferents sessions de Zoom al llarg de la setmana. Per exemple, aquí tinc l'enllaç del dilluns, del dimarts i del dimecres. Si entro en l'enllaç del dimarts, em surt un enllaç on els alumnes al clicar se'n van directament cap al Zoom. Després, les sessions, com les vaig gravant, doncs també les vaig guardant aquí al Classroom. Així poden consultar sempre que vulguin les sessions que hem anat fent. Els hi surt un fitxer MP4, amb el qual, si l'obren, poden veure la sessió gravada. Més coses. Després tinc el material pròpiament dit. Tinc la teoria, que si clico, puc descarregar-me en un PDF tota la teoria. Tinc els exercicis, que si clico, puc veure tots els exercicis que farem en PDF. I després ja tinc el que són les tasques. Aquí a les tasques són realment on el professor us posarà els deures a fer. Per exemple, si jo me'n vaig a la fitxa número 7, aquí sempre hi haurà una petita explicació de què s'ha de fer. Per exemple, aquí diu feu els exercicis de les fitxes 7 i pengeu-los. Recordeu que podeu penjar els exercicis a partir d'una foto de la llibreta. Això ja ho veurem en propers capítols, com ho heu de fer per entregar la feina. Però després teniu la fitxa pròpiament dita, que si la seleccionem ens obrirà la fitxa. D'acord? Més coses que heu de saber. A dalt de tot us posa una data, 17 de maig, a les 11:59 de la nit. Això vol dir que aquesta fitxa o aquests deures, aquesta tasca s'ha d'entregar abans de les 12 del 17 de maig. Aquests són els dos llocs on podeu veure les tasques que us posa el professor o el material que us va penjant el professor. El treball de classe és on està ben ordenat, està tot ben organitzat i és on podeu accedir d'una manera fàcil. Més coses que heu de saber. Si aneu a les 3 ratlletes d'aquí dalt a l'esquerra, teniu una cosa que és el calendari. Si el seleccioneu, si no el teniu instal·lat, us demanarà descarregar-lo. El descarregueu. Per què? Perquè així cada cop que el vostre professor us posi una tasca, automàticament us quedarà enregistrat amb aquest calendari i us anirà fent avisos de les tasques que teniu pendents. Per tant, totes les tasques us aniran afegint allà i tindreu una agenda. I aquesta agenda us anirà molt bé perquè us podreu oblidar d'apuntar les tasques que teniu que fer amb una agenda de paper.
Sí? I, a més, a diferència de l'agenda de paper que no t'avisa, aquest sí que t'avisa. Quan falti un dia per entregar la tasca, et dirà, iep, que no s'ha entregat la tasca. O quan el professor t'envia la tasca, a part de rebre un correu, també et quedarà marcat a dins del calendari. Més coses. Torno a les ratlletes. Teniu les tasques pendents. El que us deia és que això és un gran assistent. Per exemple, aquest alumne que me l'he inventat, doncs no m'ha fet ni les fitxes 1 i 2, ni les fitxes 3 i 4, ni les fitxes 5 i 6, perquè i a més em marca en vermell les dates de les entregues. Per tant, aquest alumne fictici estaria veient que hi ha 3 activitats que no ha fet, bueno, si clico a més, 4 activitats que no ha fet. Sí? Això amb tasques pendents. Però si anés a completades, ens sortirien les tasques que ja he fet. D'acord? Aquest alumne, com l'he inventat, no n'ha fet cap. Per tant, ja ho veieu. Per veure les tasques del professor, molt fàcil, però a més, si activeu el calendar, teniu un assistent personal que us anirà dient en cada moment què és el que us falta per fer i què és el que heu fet. Doncs molt bé, ho deixem aquí. Espero que us hagi servit i ens veiem en propers capítols.